Inspirat en els terrats de Barcelona, el pessebre de la plaça de Sant Jaume és un homenatge a la vida que anys enrere havia tingut lloc sobre els edificis. Fet de fusta i amb un disseny modern, els passejants se situen a la tarima que emula un dels 6 terrats. Des d'aquí observen i fotografien com una veïna hi feineja, tot fent la bugada. Un altre, metres enllà, rega els 4 geranis. A prop seu, una parella festeja, lluny de la mirada dels conciutadans. Al terrat, on la xamaneia fumeja, un pescador roba una de les sardines que es cuinen per celebrar que al costat l'infant Jesús ha nascut. El pare Josep i la mare Maria representen una família de l'univers urbà barceloní. Cadascun dels 3 Reis Mags s'enfila a un terrat diferent carregat amb sacs plens de presents. I en un d'aquests espais, el tradicional caganer fa les necessitats arrecerat del fred. Durant el dia, doncs, el no veure llum, doncs, veus un tipus d'ambientació determinada, i a la nit diríem que és molt més màgic perquè la llum crea ombres, crea escenes, i val la pena veure les dues visions, no? És a dir, és més intimista la foscor. El pessebre a Sant Jaume romandrà instal·lat fins al 6 de gener, de 10 del matí a 10 de la nit.